da dragetta. Son Gohan, il sol te un nom. Hola, da dragetta. Sì. Castima tutto il mondo. No, no, cap problema. Hola, da dragetta. Tu tens tot el poder. Bona, bona. Hola, da dragetta. La força i el saber. Tot el respecte, escola. Bona, da dragetta. És un dels mites generacionals. És un clàssic de l'animació. Una fita de la imaginació amb el català. Tots se'ls ajudarà. Hola, de dragzeta, heroi amb un gran cor. Hola, de dragzeta, tu ets com un tresor. Hola, de dragzeta. Vés amb compte. Què? Què me'n dieu d'això? Que potser un dia d'aquests... Un moment, ara ho veureu. Serà un espectacle terrible com no us podeu imaginar. I ara faig tard, perdó. I ara, obriu bé els ulls, podreu veure qui sóc jo.